Encara és visitable l'exposició In Memoriam a la figura de l'esparregarí Josep Puig i Jorba, el rabador de la seva casa-museu situat al carrer Gran d'Esparreguera. L'exposició en recorda moments de la seva vida d'aquest esparregarí, fotògraf, investigador, historiador, col·leccionista, conferenciant, editor i altres coses més, que va morir el passat divendres 28 de desembre del 2018, deixant darrere seu un important llegat sobre la història d'Esparreguera. També podeu veure el documental que porta per a nom Josep Puig i Jorba, retrat incomplet d'un esparregarí singular, realitzat pel Julián Álvarez el juny del 2010, en el que, a més del protagonista, inclou entrevistes amb el Gustau Pérez Saltirriba, el Ramon Canyelles i el Pere Cusco i Estruc. Que un any al carnaval es va dibuixar la dona. Aquest és un impressor d'Esparreguera, que allò, jo vaig fer una vegada una col·lecta de signatures dels soldats que havien fet el servei de Vivilla per demanar un canó de Vivilla, bueno, sempre és el canó. I aquest es demanava si volia fer la signatura perquè sabia que havia sigut a l'Àfrica. Diu, no, perquè a més, la meva signatura era dos. I si ho fiqueu, si ho miren, doncs no tindria cap servei. Aquest és un empleat municipal que portava un cavall de l'Ajuntament. Aquest que servia, la mateixa persona, portava els morts a enterrar, el cotxe dels morts, i després portava també la carn al mercat. Aquest és el gènere de Cal Llarza, d'un forner. Té un nom curiós, és Llorenç, poc i petit.